Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. Cap de setmana d'eleccions, amb la mirada posada a les dues candidates reusenques que tenen opcions d'entrar al Congrés dels Diputats, la socialista Sandra Guaita i la cupaire Mariona Quadrada. Amb tot, la campanya electoral ha estat una campanya eminentment emocional i amb molt poc contingut referent al territori. El govern espanyol té competències en nombroses infraestructures i equipaments al territori, però el cert és que aquestes eleccions s'ha passat de puntetes per sobre del Camp de Tarragona i les qüestions que afecten directament a aquests ciutadans. Sí que és cert que l'increment o reducció d'impostos, el canvi climàtic, la creació de llocs de treball i la dinamització econòmica són qüestions que tenen una repercussió al territori, però no s'ha anat més enllà per captar l'atenció dels ciutadans del Camp de Tarragona. De fet, les eleccions són eminentment emocionals. Amb el debat nacional sobre la taula, els presos condemnats i les escenes de protesta després de la sentència del Suprem el 14 d'octubre, només un espai ha buscat el debat sobre les qüestions que afecten el territori, les xerrades a la Cambra de Comerç de Reus. Estem contents perquè tots ens han vingut a donar la raó. Estem en campanya, és evident, però bé, nosaltres ho tenim. I per tant, algú dels que ha vingut aquí, a mi qui sigui, qui toqui, serà diputat. Aleshores, aquest diputat que ha vingut aquí i ens ha dit el que ens ha dit, nosaltres el podrem anar a veure i tots ens han dit que per descomptat ens trucaran a la porta del ministre de Torn per poder reivindicar les velles aspiracions que tenim, que són la primera i més important, la estació intermodal. És de vergonya. Per la resta, ni l'aeroport de Reus, ni el baixador de Vallissens, ni les grans infraestructures que requereixen d'una revisió immediata per poder garantir la competitivitat. Les grans reclamacions del territori han passat a segon terme en una contesa electoral que s'ha centrat bàsicament en la picabaralla política, allunyant-se radicalment de les propostes com a eina de captació de vot. Guaita repeteix posició respecte al 28 d'abril. Aleshores, el PSC es va quedar a 12.000 vots del segon diputat al Congrés per Tarragona. L'aclaparadora victòria d'Esquerra, que va guanyar per primer cop les eleccions amb 113.000 vots a la demarcació, va deixar molt fragmentat la resta de l'espectre. Els 90.000 vots dels socialistes no van ser suficients i van sumar, de fet, el mateix nombre d'escons que en Comú Podem, amb poc més de 50.000 vots. Els republicans, de fet, van ser els únics que van treure dos diputats, mentre que el PP i Vox es van quedar sense representació. Tampoc el Front Republicà, que va sumar 8.000 vots, va aconseguir representació al Congrés per Tarragona. La CUP, que per primer cop es presenta a unes eleccions generals, aspira a recollir el votant del Front Popular i de mossegar en part les aspiracions d'Esquerra. Mariona Quadrada té possibilitats d'irrompre al Congrés, per bé que caldrà veure quina és la participació, que l'abril va arribar al 75%, ara en uns comicis que ja han esgotat la paciència de molts ciutadans. Precisament, Ciutadans, el partit, és una de les incògnites. Les enquestes els pronostiquen una caiguda duríssima i el territori han sofert episodis decisions internes que ja les municipals els van tallar les ales, i tot plegat amb la mirada posada el 9 de novembre, el dia de reflexió, quan s'han convocat diverses mobilitzacions per part de Tsunami Democràtic a la plaça del Mercadal. Precisament parlant dels actes d'aquest dissabte, què en diuen els experts? És il·legal manifestar-se en jornada de reflexió? Tenim antecedents, i és que la Junta Electoral va prohibir que els avis i àvies per la llibertat es mobilitzessin durant la campanya del 21 de desembre del 2017, tot i que mesos després se'ls va acabar donant la raó. L'advocat que va dur el cas als tribunals ens aclareix les accions d'aquest 9 de novembre a Canal Reus. Aquí recordarem el cas dels avis i àvies de la llibertat, que l'any 2017, al desembre, abans de les eleccions, se'ls va prohibir les concentracions al Mercadal, i al final, després de portar-ho a la Junta Electoral Central, es va acabar donant la raó als avis. El problema sempre és el de sempre. És a dir, la Junta Electoral moltes vegades actua amb un excés de zel i prohibeix activitats que després, una vegada portades al Tribunal Constitucional, s'acaba donant la raó, una vegada el mal ja està fet. Veient com actua la Junta Electoral i davant del cas del dia 9, el que hem d'alegar és el de sempre, és a dir, exercir activament els drets fonamentals sense complex específicament, cívicament, independent, que la Junta Electoral es pugui anticipar i pugui prohibir, perquè sabem que del cert que el Tribunal Constitucional sempre acaba donant la raó, perquè és molt difícil argumentar el contrari. I a tot això, aquesta setmana també s'han cremat fotos del rei d'Espanya a Reus. Concretament, en el marc de les protestes convocades pels CDRs, aprofitant la visita del rei Felip VI a Barcelona. La convocatòria ja ho deixava clar. Calia acudir a la protesta amb fotografies del rei Felip i amb senadors.
Després que Estrasburg resolgués que la crema de les imatges de la família reial espanyola està emparada per la llibertat d'expressió, ahir van ser centenars de persones les que es van congregar a la plaça del Mercadal per encenedor en mà, cremar fotografies i pòsters de Felip VI. La cita era a les 8 del vespre i ben aviat la plaça es va omplir més que en les darreres protestes convocades per les xarxes socials arran la sentència contra els líders del procés. Després d'un petit parlament, es va donar llum verda a l'encesa. Es van formar petites fogueres a la plaça amb desenes d'imatges del monarca i la família reial cremant, tot plegat amb xiulets de fons i fins i tot soroll de cassolada que sonava des de diversos dispositius mòbils. I obrim el bloc social perquè aquesta setmana hem conegut que els casos d'assetjament a les escoles del Camp de Tarragona han anat a l'alça i canviant radicalment de tema, el que també s'ha recuperat són les compreses de roba, tot plegat en un nou moviment femení que busca respectar el medi ambient i que també ha permès l'increment de l'ús de la copa menstrual. 23 han estat les trucades que el telèfon gratuït i confidencial de la Generalitat ha rebut des de la demarcació de Tarragona per possibles casos de bullying. El 2018 en van ser 10. En conseqüència, els casos d'assetjament escolar han crescut a la província i així ho confirmen els experts. La psicòloga Anabel Sanfeliu, professional en l'àmbit, expressa que ha notat una crescuda notable d'aquests casos en els últims anys, de la mateixa manera que també ha incrementat el nombre de professionals formats en el camp de la psicologia infantil. Un dels pilars fonamentals és la prevenció, que segons els experts recau principalment sobre les escoles i les famílies. Evidentment, si fem dinàmiques o si fem un tipus d'aprenentatge més preventiu, evitarem que situacions d'aquestes es produeixin. Per tant, l'escola i l'institut és un pilar fonamental per evitar aquest tipus de situacions. També la família juga un paper molt important, evidentment. A finals de primària i inicis de secundària és quan els casos d'assetjament escolar prenen més força. Segons els psicòlegs, les víctimes de bullying comparteixen un seguit de característiques. Acostumen a passar més desapercebuts a l'aula i tenen manca de lideratge. Molts d'ells tenen dificultats a nivell acadèmic o pateixen alguna discapacitat física o psíquica. De la mateixa manera, els experts també han detectat un perfil comú dels joves agressors, els quals tenen una educació emocional més precària. Tant un perfil com l'altre s'han de tractar professionalment en casos d'assetjament escolar per evitar futures conseqüències. Inseguretat, sentiments de culpabilitat, aïllament, tendència a l'aïllament, dificultat per establir relacions socials... N'hi ha moltes, però les més importants també per a mi són les alteracions a nivell emocional. Apareixen angoixes, ansietats, quadres depressius, conductes autolítiques i suïcides, més en els adolescents... Els psicòlegs recorden que l'assetjament és qualsevol maltractament repetit reiteradament i pot tenir greus conseqüències en el desenvolupament emocional dels joves. Les copes menstruals s'han convertit en el producte estrella pel que fa a la higiene femenina d'aquest 2019. De fet, a Reus ja són diverses les farmàcies que asseguren haver notat un augment significatiu de la venda d'aquest producte en els últims mesos. Ena, per exemple, és una de les prop de 200 marques que actualment comercialitzen la copa menstrual a un centenar de països de tot el món. Però quin és el motiu que ha mogut a milers de dones a passar-se al bàndol de la copa menstrual? Primer, economia. Això fas una inversió, 30-35 euros, i després ja està. Això t'ha durat 10 anys. Altra, que és còmodo, tu surts a les 9 del matí i saps que fins a les 9 de la nit, 10-11, la pots tindre posada. La copa està feta amb silicona líquida d'ús mèdic. Llavors, és inert, no té vida. Al no tindre vida, no té la capacitat que cap bitxo vingui a viure aquí. Per tant, també aïlles qualsevol tipus d'infecció que et pugui vindre a la vagina. Uns motius als quals també se'ls hi suma el del medi ambient, i és que una única compresa, així com l'aplicador que acompanya el tampó, tarden més de 300 anys a biodegradar-se. A més, si li sumem que una dona té la regla una vegada al mes durant més de 40 anys, això es tradueix aproximadament en unes 7.000 compreses o tampons per dona. En canvi, una sola dona només necessitaria 4 copes menstruals per a tota la vida. Malgrat tot, la compresa i el tampó continuen sent els productes més utilitzats per a la majoria de les dones. I és que encara hi ha molts dubtes al voltant d'aquest producte revolucionari. La primera preocupació és com ho canvio. Si estic en un lavabo públic, què faig? Penseu
totes les que estan sentint això, que això pot estar dintre del teu cos 12 hores, i sobretot també la capacitat. Pensen que jo és que tinc sagnats molt abundants, crec que no, que amb aquesta capacitat no en tindré, però vull la gran. No, la gran és per una persona, per exemple, una dona que ha tingut dos parts i que estigui, per exemple, amb una edat de passades 38-40 anys. Malgrat que la copa menstrual sembla un producte innovador i actual, la veritat és que va sortir al mercat per primera vegada a principis del segle XX. No obstant això, no ha estat fins a aquesta última dècada en què la copa està adquirint més popularitat. Todo empezó en verdad porque yo usaba la copa menstrual y hubo un día que ya no me apetecía ponérmela. Sobre todo me empecé a dar cuenta que el primer día de menstruación estaba como muy sensible y no tenía ganas de introducirme nada en la vagina. Eso fue una cosa muy rara porque yo llevaba usándola igual 8 años y un día ya empecé como, oh, no sé qué pasa. Probé y de repente un día dije, bueno, voy a probar opciones. Y pensé, bueno, voy a probar con las compresas. Entonces cogí, me acuerdo, una toalla de mi madre, un trapo de casa o una camiseta de mi hermano, algo así como cosas viejas, y lo cosí. Me cosí la primera y dije, uy, qué gusto. Como que la sangre caía, me sentía limpia, la lavaba y empecé a fabricar algunas más para mí, para yo tener. Y pues así alguna amiga me dijo, ¿me fabricas un par? Venga, otra. Oye, me ha dicho no sé quién que tienes. Así empezó todo y ahora mismo coso casi todos los días. Y tengo, bueno, el taller montado y vendo en varios sitios, online, y va muy bien. Y estoy muy contenta sobre todo porque me doy cuenta de que las mujeres quieren un cambio. Vulvita como tal, como con el nombre y todo, empezó hace casi 2 años porque Veritas creó una cosa que se llamaba el Eco Challenge. Y entonces quería que emprendedores mostraran proyectos relacionados con el medio ambiente. Y bueno, Vulvita me parecía un nombre que traía al terreno de lo público la vulva, que la tenemos marginada también, tanto el pene está por todas partes, pero de la vulva no se habla, pero poniéndole Lita, que lo ponía un poquito como más suave, me parecía como más, no sé, yo pensé, bueno, se puede sacar a la luz, ¿no? El logo lo diseñó mi hermana de 12 años, que se lo pedí que me lo diseñara, y ahí comenzó como en serio, pero ya hacía, si esto fue hace 2 años, hacía ya otros 2, o sea, hacía 4 que yo ya las coso. Las cosía y las vendía así como un poco más a pie de calle. El feedback más positivo que tengo siempre es que son muy cómodas, que se sienten muy cómodas con ella. También que una vez que se han acostumbrado a lavarlas, les es muy cómodo hacerlo, porque se las sacan, la ponen en agua y luego las lavan todas en la lavadora y punto. Y también que saben quién las produce, porque ahora mismo tú puedes entrar en Amazon y encontrar un montón de compresas que puedes comprar, no se sabe de dónde. Entonces, la cosa de que tú sepas quién las produce, que las produce cerca tuyo, que yo me preocupo de los materiales, intento que todo sea certificado, ecológico, que no esté fabricado ni muy lejos, ni con tintes nocivos, ni nada de eso, a la gente le tranquiliza mucho. Y el precio. Al final te ahorras un dinero porque todos los meses comprar una cajetilla de compresas acaba sumando y después de 30 años comprándolas, una compresa, yo las que tengo están entre 9 y 15 euros, y te pueden durar entre 3 y 5 años si las cuidas bien. O sea, y olvídate. Moment per fer una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada descobrirem com es preveu la nova temporada de l'Oli. Fins ara. En l'àmbit econòmic, aquesta setmana destaquem la collita de l'oliva i l'extraordinària temporada d'oli que s'espera. Més quantitat i millor qualitat és el que diuen els experts i els productors de la DOP Siurana, un dels millors olis del món. Ja fa setmanes que els pagesos del territori treballen en una nova campanya de l'oli, una temporada que, com ja han avançat els professionals del sector, es preveu de més qualitat i quantitat. Concretament, seran més de 6 milions de quilos d'oli els que produirà la denominació d'origen protegida Siurana, gairebé 3 vegades més del que es va produir l'any passat. Enguany estem bastant contents perquè tindrem una producció elevada per damunt de la mitjana. Seran al voltant dels 6 milions de quilos d'oli, quan veníem d'una producció de l'any passat molt baixa. Per tant, estem contents per aquesta quantitat que aconseguirem i, a més, per la qualitat, que ja fa dies que estan oberts els molins i s'està demostrant que és molt bona també aquest any. Durant la presentació d'aquesta nova campanya, els agents implicats en l'elaboració d'aquest or líquid han pogut degustar el producte final, del qual destaquen el bon equilibri entre el picant, l'amargor i la dolçó. Fruitat, molt bon equilibri entre picant, amarg i dolç,
I llavors, doncs, dintre dels aromes que es troben, especialment pels grans experts, és difícil això, però evidentment hi són, han parlat d'herba tallada, de carxofa, de tomàquet verd. Com ja és habitual, la campanya ha estat apadrinada per un personatge públic que d'alguna manera està lligat a la DOP Siurana. Enguany ha estat l'actriu Agnès Busquets, neta de pagesos de Riudoms i Montbrió. Jo crec que gran part de, no només de la meva persona, sinó dels meus ancestres, estem fets, hem crescut amb consumint aquest oli. Vinc de família de pagès, del Baix Camp, de Riudoms i Montbrió, i a casa l'únic oli que s'ha consumit sempre és el de DO Siurana. Durant l'acte també s'ha fet el lliurament del Premi Entenedor de l'Any a l'investigador Agustí Romero, qui ha conduït el tast del primer oli d'aquesta campanya 2019-2020. Borrasses, sacs i senalles són els elements més comuns d'aquestes setmanes entre els pagesos de Riudecanyes. I és que dilluns 28 d'octubre va començar l'oliva, una temporada que té previst durar fins a finals d'any o principis del vinent, ja que és una collita marcada per l'abundància d'olives als arbres i, per tant, per a l'increment de la producció de l'oli. Oh, fabulosa, enorme. Com que l'any passat no n'hi va haver res, doncs enguany els arbres han carregat a tope. Hi ha una collita de, com ara, dos anys o més. La cooperativa agrícola de Riudecanyes està sota el segell de denominació d'origen protegida Siurana i produeix el seu propi oli, Escornalbou. Un nom definit pels quatre pobles que la formen, Duesaigües, l'Argentera, Vilanova d'Escornalbou i Riudecanyes. De fet, des de la cooperativa preveuen que la collita d'enguany portarà quantitat, però sobretot qualitat, ja que ha estat un any tranquil pel que fa a la plaga de la mosca negra. I nosaltres el que es tracta és de fer la màxima qualitat de l'oli, vull dir, la qualitat de l'oli ens ve donada de l'olivera, de l'oliva, i nosaltres el que podem fer és tan sols conservar la qualitat que porta el fruit des de la finca. Una de les fites d'aquest any de la cooperativa agrícola de Riudecanyes és comercialitzar tot l'oli que produeix, que es troba sobre uns 250.000 quilos envasats. Per això, la Fira de l'Oli Nou de Reus i Tarragona seran les properes fires on la cooperativa estarà present. A tot això també cal destacar l'increment del preu de lloguer a Reus, més d'un 6,5%, que impossibilita que molts joves puguin emancipar-se. Tampoc la gent gran té fàcil arribar a final de mes si els propietaris els igualen els preus amb els del mercat. Un peix que es mossega la cua després de tants anys de poca construcció a la ciutat per culpa de la crisi immobiliària. El Baix Camp compta amb prop de 4.000 habitatges de lloguer, amb un preu mitjà de 450 euros al mes, una xifra que ha anat creixent any rere any, de la mateixa manera que ho ha fet a Reus. El 2018 el preu del lloguer ha estat fixat en 440 euros, amb la qual cosa ha experimentat una pujada d'un 6,6% respecte al 2017. En qüestió de 5 anys, els preus no han parat de créixer, concretament entre un 15 i 20%, si observem que el preu mitjà del 2014 era de 370 euros. Una situació que, segons les immobiliàries, ve causada en gran part per la forta demanda d'aquest tipus d'habitatge a la ciutat. A començaments de la crisi, fa aquests 10 anys, aproximadament 12, el mercat de lloguer no arribaria al 10%. O sigui, encara no arribaria potser a una família de cada 10 que vivia de lloguer i les altres 9 vivien en propietat, encara que la propietat pogués ser del banc, en molts casos. Ara s'ha doblat, o més. Vull dir que ara ja estem amb 2-3 famílies de cada 10 que, per necessitat o per convicció, viuen de lloguer. Tot i la pujada de preus, el lloguer és l'opció més viable entre els joves amb ganes d'independitzar-se. Segons un estudi d'una immobiliària, el 56% dels joves actius al mercat busquen pisos de lloguer, el 24% només compra i el 20% estan en ambdós mercats. Un informe que subratlla la idea que la majoria de joves volen comprar o llogar habitatge, però no poden a causa del constant increment de preus. I fins aquí el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem amb més notícies dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana. Thank you.
de Sègnia patrocina aquest espai.